Els materials que necessitem són tisores, pasta d'enganxar, llapis, 2 leds, cinta adhesiva conductora de coure, una pila i el carnet del club. Agafem el carnet i dobleguem per la part senyalada aquí al mig. Així. Els forats dels ulls els fem o bé amb un llapis o bé amb un punxó. Traurem la part blanca que hi ha just aquí. Els forats. I ara el que farem serà marcar amb aquesta part d'aquí els forats que hem fet, per després col·locar els leds. Així i així. De manera que quan obrim tenim aquí la senyal on aniran els leds. Com sabem, els leds tenen un pol positiu i un altre negatiu. El pol positiu del led és la patilla més llarga i el negatiu és la patilla més curta. Obrirem els leds, el col·locarem. Ens hem de fixar quina és la més curta. La més curteta anirà a dalt i la més llarga, positiva, anirà a baix. La col·loquem aquí i amb un llapis senyalem on acaba la patilla. I el mateix fem a l'altre costat. Marquem on acaba la patilla. Recordem que hem dit negatiu a dalt, on posa el carnet, i positiu a baix. La més llarga i la més curta. Talleta. I ara agafem la cinta conductora. En la part de dalt, la cinta conductora, que és adhesiva, li traiem la part blanca. La col·locarem just per sota de la línia que hem marcat. Així. La línia quedava aquí i nosaltres l'hem col·locat per sota. I amb la de baix, per la part positiva, ho farem al revés. La línia i col·locarem per dalt la cinta conductora. Així. Un cop tenim les cintes col·locades, el que fem és posar el led per sobre. Veiem que les patilles, totes dues, toquen la cinta conductora. És molt important que facin contacte. D'acord? El que farem ara serà recobrir aquestes patilles amb un altre tros de cinta aïllant. I posarem aquesta cinta aïllant per aquí sobre i per aquí sobre. I amb l'altre led farem exactament igual. Positiu a baix, negatiu a dalt i recobrirem les patilles amb la cinta conductora. Com veieu, està tot recobert i ara anem a posar l'última patilla també recoberta. Ha de tindre contacte i la recobrim amb l'altra cinta conductora per sobre i marquem perquè quedi ben apretat. Comprovem que els leds passen pel forat dels ulls. Ara el que farem serà anar a posar la pila. Ara anem a col·locar la pila tenint en compte que hi ha una enganxina que hem de treure de la part de darrere perquè faci bé el contacte. Traiem l'enganxina, agafem pasta d'enganxar, la passem pel costat on estava la pegatina
i la posem a sobre de la cinta conductora que hi ha a dalt, en el costat dret. El que farem ara, perquè el que necessitem és que al tancar es tanqui el circuit. Llavors col·locarem aquí una tira també de cinta conductora aïllant que faci que quan tanqui circuit i s'encenguin les llums. Tira llarga perquè faci bé el contacte. Un cop col·locada la tira, com veieu, hem fet una tira bastant llarga, que a l'hora de tancar quedi agafant la pila i el tros de coure. Molt important. Llavors, quan tanquem nosaltres el nostre carnet i fem el contacte, aquí el tenim. Enhorabona, ho haveu aconseguit!